Els tres grups que han donat suport al govern d'Ontinyent esta legislatura, Esquerra Unida, Compromís i PSOE, mantenien una postura clara respecte a la festa dels bous, no autoritzant cap esdeveniment taurí excepte en la Puríssima, però l'alcalde socialista ha decidit donar el vistiplau a la celebració d'un bou en corda en juny, davant el desconcert dels seus socis de govern. No entenem molt bé quin ha estat el canvi de postura, perquè l'any passat ja es van sol·licitar unes festes del mateix tipus i que van ser desautoritzades. Aleshores s'apel·lava a que fer bous fora de les festes tradicionals de la Puríssima no apel·lava a la tradició i ara entenem que no sabem molt bé per què ha hagut aquest canvi de tendència. Entenem que possiblement siga perquè ja estem a poc més de 60 dies de les eleccions. Que el canvi de criteri polític del Partit Socialista tinc molt clar que falten 60 dies per eleccions i que uno vol ser el millor alcalde per als que volen bou, per als que no volen bou, per als que volen el bou només en la Puríssima i al final, clar, quan uno vol ser el més guapo en totes les fotos i per a tot el món, pues passa el que passa. Aquest canvi de postura no sols és decebedor per a Esquerra Unida i Compromís, sinó que a més és deslleial amb els grups polítics que han donat suport al tripartit. Per tot això demanen a l'alcalde d'Ontinyent que rectifique o almenys que doni alguna explicació. Els tres grups polítics que li donaven majoria a aquest govern no teníem les coses ben clares en la no autorització de noves festes i entenem que hi ha hagut un canvi de criteris i voldríem que s'explicara. Segons Esquerra Unida i Compromís, no cal amagar-se darrere d'un decret de la Generalitat que continua deixant la competència dels bous al carrer en mans de l'Ajuntament. L'excusa que ens posen és que el govern de la Generalitat ha fet un decret que es barreja en si del decret de senyes d'identitat, que només ha aprovat el PP en majoria, les coses unilateralment, o si del decret de festes taurines, però el decret diu el que diu, i en absolut diu el que l'alcaldia o el Partit Socialista volen que diga. Jo me n'he anat a l'hemeroteca per veure la notícia de quan es va aprovar el decret del bou, per veure si és que el Partit Popular en València, quan va aprovar el decret, dia algo diferent que jo no he escoltat. I vos llist textualment el que venia publicat en un mitjà de comunicació. Catalá ha precisado que los ayuntamientos adquieren especial relevancia, porque será los que determinarán si están de acuerdo o no con la celebración del festejo. Anem a veure, el nou decret el que permetirà és que pobles on no se feia bou en corda se puga fer, però no és el cas d'Ontinyent. En cap cas Compromís ni Esquerra Unida posarà damunt la taula com a condició que no s'autoritzaran els bous. En cap cas, ja ha sigut una postura que compartíem de mutu pròpia, voluntat pròpia, no? No ha hagut mai una negociació, ni un acord, ni un forçar a ningú, no? Per tant, en última instància, fa un any, en Sant Rafael no van haver bous perquè l'alcalde no ho va firmar i si n'hi ha bous en juny serà perquè l'alcalde ho firmarà, que és el qui té la competència, no? De moment, el PSOE no ha fet declaracions respecte a la crítica dels seus companys de govern.